La Paeria de Balaguer ha tornat a adjudicar les obres d'arranjament de la plaça Parc dels Puigcinelis després que la primera adjudicatària no hagi complert amb alguns dels requisits tècnics que contemplaven les bases. Segons el paencap Jordi Ignasi Vidal, els gronxadors que posaven no coincidien amb el que s'havia demanat. Segons el mateix Vidal, aquests canvis, que s'han de fer en alguna ocasió, demostren que s'està damunt de les coses perquè les obres s'executin amb totes les garanties possibles. L'arranjament de la plaça, ubicada entre els carrers Escoles i Verge de Montserrat, respon a la necessitat d'eixamplar la superfície de l'espai lliure amb l'objectiu de solucionar les diferents problemàtiques d'accés a la llar d'infants dels Puigcinelis i ubicar-hi un major nombre de jocs infantils atesa la seva proximitat entre dos equipaments docents. El projecte contempla dues zones diferenciades, una per als més petits, tant de la llar d'infants i Gaspar de Portolà, i l'altra adreçada als alumnes de primària. Pel que fa al mobiliari, els jocs infantils actuals se substituiran per uns de nous per tal de poder garantir el correcte ús dels infants i inclourà una novetat, un joc de molla a peu pla perquè els nens puguin saltar. L'arranjament de la zona contempla també la renovació total de la xarxa de clavegueram, de la xarxa d'aigua potable i de l'enllumenat públic. D'altra banda, la Paeria de Balaguer ha adjudicat aquesta setmana les obres per habilitar un vestuari i un bany adaptat a l'altell del pavelló Impaxa. Els treballs compten, en aquest cas, amb un pressupost de 31.000 euros i un termini d'execució de 2 mesos.